ha una canadenca que s'ha mogut pels escenaris de mig país i que l'haureu vist també a la televisió. Parlem de l'actriu Rosa Vila, de qui hem volgut recuperar el seu debut en un gran teatre. Va ser l'agost de 1984 al Festival Grec, representant l'auca del senyor Esteve de Santiago Rusiñol. Primer un nom, Rosa Vila, un títol, l'auca del senyor Esteve, i un escenari, el Teatre Grec de Barcelona. Bé, el dimarts, dia 21 d'agost de 1984. Rosa, què vol dir tot això? Ui, per mi vol dir, bueno, moltíssimes coses. I la més important, que és el dia, quasi podria dir que és el dia més feliç de la meva vida, perquè han sigut, vaja, moltes emocions un sol dia, crec que s'haurien de repartir. Ha sigut, bueno, aquest moment somiat de... d'això, no de triomfar, però de debutar i de trobar-te que la gent et respon, d'haver treballat amb un equip tan meravellós com ha sigut l'equip que hem treballat, el que representa per mi, vull dir, no ho sé, em sembla que amb la cara pago, vull dir, ho representa tot. Professionalment és un gran què, és que no ho puc explicar. I personalment també és una gran emoció. De Tomaseta, de Tomasa o de senyora Tomasa? Amb quina em quedo, vols dir? Bé, jo crec que cadascuna té les seves coses maques. Jo el que patia molt era per la Tomasa, de 50 anys, de que se li ha mort el marit, que té un fill, que jo he treballat, bé, el Ramon Madaula, que ha estat també molt bé, que és un fill que té la mateixa edat que jo. Llavors, clar, nosaltres hem treballat a l'institut, de vegades hem fet escenes junts, d'allò de companys, i ara me'l trobo que és el meu fill, no?, de cop i volta. Però jo, com a actriu, de sentir-me millor, m'agrada molt més el cinquè acte i la senyora Tomasa. Fer una auca del senyor Esteve t'ha agradat tant o més que fer una cosa molt més moderna? Bé, és que jo crec que sempre s'ha discutit, bueno, s'està discutint ara si l'obra és actual o no. Avui s'ha pogut comprovar que la gent s'hi ha rigut i s'hi ha plorat i ha fet tot el que ha fet és perquè realment els senyors Esteves encara existeixen i n'hi hauran i em sembla que encara en tenim per rato. Vull dir que una obra actual, doncs jo no ho sé, m'hi he trobat molt bé en aquesta i a més que, bueno, que ha sigut un gran repartiment. Potser doncs, m'hi hagués trobat millor un repartiment més reduït, però és que tampoc ho puc dir. Jo el que sé és que aquí m'he trobat meravellosament bé i que estic molt contenta i que visc a Cardedeu i tot això. Molt bé, fantàstic. Jo ja he perdut el fil. Jo visc a Cardedeu, sí. De tota manera, això suposa ja el que moltes actrius imagino que somien tota la vida, debutar en el Grec amb una companyia important, fer una producció a televisió, i a més el Memorial Xavier Regàs també dona un prestigi important, o sigui que suposa dues setmanes al Romea. Exacte, és que han sigut, bueno, és que a més de donar-me una gran oportunitat a mi, és una oportunitat triple, perquè és Grec, és Memorial Xavier Regàs i és televisió, perquè és allò, bom, jo no podia demanar més, vull dir, això no li passa a tothom a la vida. Ara anem allò que sentim en les pel·lícules, ho veiem i escoltem a tot arreu, i diuen, hi havia tota la crítica a segona fila, o primera, alguns. Demà llegiràs tots els diaris, esperaràs el dematí per anar-los a comprar? Sembla que em llogaré un criat i que me'ls llegeixi en veu alta. Per què tu, el primer actiu? Per què jo? Sí. Això és el que voldria saber jo, per què jo? Vull dir, bueno, jo vaig fer les proves, vull dir, m'han agafat, perquè jo, bueno, sí, hi ha una cosa que és indiscutible, que el tipus físic el dono perfectament. I tinc la cara pàl·lida, vull dir, tinc un rostre, i a més que fent de parella amb el... De la cara pàl·lida no... No, però el tipus no inclús de donar de classe social, vull dir, el tipus físic el dono, ja d'entrada, vull dir, ni sóc massa guapa, ni sóc massa lletja, ni sóc massa gorda, ni massa prima, ni sóc massa alta, ni massa baix, lo de Masetes, això és un mig que passa, està bé. Aquesta és una nit que desitgem que sigui l'inici de tota una carrera plena d'èxits. Esperem. No, i desitgem, sí. Estic contenta d'haver fet un treball, si més no, o bé, d'haver treballat. Escolta'm una cosa, digues, a casa rei. Teva, a casa... jo els he anat a saludar quan he arribat i m'ha semblat que estaven supercontents. Jo havia parlat amb el teu pare, deu fer poder un mes. Quina situació estan? Bueno, és que els he tingut així tots atabalats, trucant-me cada dia, preguntant-me com estic, si em faltava alguna cosa, fan un taxi venint aquí a Barcelona i portant-me coses, i han estat...
Perquè bueno, quan s'ha de convertir-te en actriu o estudiar dramàtic, sí, és una mica l'història de l'escultor i el Ramonet, sí. Sí, és una... No, clar, i a casa vull dir, som botiguers, vull dir, el meu germà és la sexta generació Domingos Viles, vull dir que també això pesa una mica. I però no, he estat molt contents i molt feliços, molt emocionats i vaja, el de l'escultor, ells s'ho han pres bé, no s'han ferit ni res. L'impressió que ja em venien tots, sí, sí. Som jo em vaig endur l'altre dia parlant amb el teu cas. Sí, estan molt contents. Molt bé, doncs celebrem-ho i endavant, Rosa. Molt bé, doncs. Val. Felicitats. Gràcies. Molts aplaudiments per aquesta carrera de Vespeja Universal a la Rosa Vila. I per què som aquí? Perquè la Rosa Vila és filla d'aquesta nissaga històrica de pastissers de Cardedeu i amb ells compartirem la segona història del programa d'avui, Les Mones de Pasqua, de l'any 1995. Avui presentarem el Cardedeu Informatiu acompanyats d'uns convidats molt especials. Són aquestes figuretes de xocolata, una mona que ens ha regalat molt amablement la pastisseria Domingo Vila. I avui començarem parlant de dolços, de xocolata i de mones. No sé pas la tradició que diu. No sé si la mona s'ha de menjar el diumenge o el dilluns de Pasqua. El que és ben cert és que ahir, diumenge, pels carrers de Cardedeu, molta gent hi passejava amb una mona a la mà. L'havien anat a comprar per algun fillol, per algun net, per algun nebot o per ells mateixos, que de tot n'hi ha. Els carrers de Cardedeu, com a molts carrers de moltes ciutats de la geografia catalana, tenien un gust ahir dolç, dolcíssim. Nosaltres també ahir, diumenge de Pasqua, vàrem fer un recorregut pels establiments més dolços de Cardedeu. Si voleu, ens podeu acompanyar. Primer, vàrem començar per la pastisseria de Can Ricós. Fa goig aquest establiment. Aquí, els seus propietaris ens van oferir la possibilitat d'entrar en el cor mateix de la pastisseria, allà on les mans dels mestres pastissers donen la forma a l'art més gustós. En aquest recorregut per la geografia més dolça de Cardedeu vàrem anar cap al Poble Sec. A la pastisseria Piella vàrem tornar a gaudir d'una mostra de la xocolata feta art. Queda clar que encara que la industrialització ho pot tot, l'artesania es valora. Però encara que sigui feta amb artesania, les modes són les modes i enguany Walt Disney i el Rei Lleó han estat els grans triomfadors. El Rei León és el que es ven més, el Simba aquest i... Però la gent, de fet, tampoc, bueno, amb els ninotets, doncs sí que és el que demanen, el Rei León, però amb el de més no hi ha cap cosa definida. I del Poble Sec ens vàrem desplaçar cap al centre. Primer ens vàrem aturar el Llamí, una pastisseria nova però que també comença a tenir el regust del que és tradicional. I com és costum al Llamí, l'aparador també feia goig. Un cop a dins, les mones de totes les mides i maneres, fins i tot, vàrem trobar un chiquito de la calzada de xocolata, i és que se les inventen totes. I a prop, també al centre, al carrer Sant Antoni, i en Camp Ricós, una de les pastisseries més tradicionals, Can Domingo Vila. No és possible parlar de pastisseria a Cardedeu sense parlar de Can Domingo Vila. Molta gent, moltes mones, de les de tota la vida fins a les més modernes, i objectes de xocolata que un guardaria com a figura decorativa i que mai un s'atreviria a fer-li queixalada. A l'aparador tothom s'hi aturava, i si un s'atura un aparador d'una pastisseria, no pot fer altra cosa que entrar-hi. I com es pot acabar un bon àpat de diumenge o dilluns de Pasqua sense un bon tros de mona? Que no és possible? Doncs això, per Pasqua, compreu una mona. I això és el que vàrem fer, ja ho hem dit, molts cardedeuencs. Els vàrem preguntar, primer, per qui és la mona? Sí, generalment els fa gràcia. Jo n'hi ha una, aquesta, que és té 41 anys, i diu que no m'ho perdona encara. No, i a cap de ball ens el comprem per nosaltres perquè no som padrins de ningú. I a vostè li agrada, per això? Sí, home, esclar. A tu t'agrada molt la xocolata? Sí. A tu t'agrada molt la xocolata? Sí. I de totes aquestes, quina és la que t'agrada més? No n'hi ha una? Que has vingut a buscar la mona? Sí, no? Contesta. Sí. I de totes les mones que has vist, quina t'agrada més? Ensenya-li la que t'he buscat a l'escola. Aquesta. Per què? Perquè és una gallina. Ah, molt bé. Ja ho veieu, els nens ben poca cosa diuen, però menjar, renoi com mengen.
que acabeu de passar una bona diada de dilluns de Pasqua.